En aquest videotutorial aprendrem a inserir imatges en els nostres articles de Joomla. Tenim una instal·lació de Joomla amb un menú on veiem que tenim dos articles, aquest i aquest. Anem a inserir imatges en aquest article. Per això accedirem al nostre panell de control, anirem a Contingut, Gestor d'articles i editarem l'article on volem inserir la imatge. Aquí tenim l'article. Per inserir una imatge, primer hem de situar el cursor allà on la volem posar. Imaginem que la volem posar davant de tot, faríem clic aquí per deixar el cursor davant i faríem clic en el botó Insert Edit Image. Amb això obrim un navegador amb les imatges que tenim al servidor. Això són les carpetes que tenim. A cada carpeta tenim unes imatges determinades. Anem a suposar que no tenim la imatge que volem en el servidor i l'hem de carregar. Primer triaríem la carpeta on la volem carregar, en aquest cas, per exemple, triaríem la carpeta Stories i faríem clic en el botó Upload. Amb aquesta finestra podem pujar fitxers des del nostre ordinador cap al servidor. Fem Browse per veure el nostre ordinador. En aquest cas tenim preparada aquesta imatge, logo Joomla, la seleccionem, fem Abrir i premem Upload. Ja l'ha carregat, aquí la tenim. Si la seleccionem, veiem que aquí dalt, que són les on hem d'indicar la imatge, ja ens ha triat quin arxiu és, tenim la mida, etc. Tenim unes opcions, per exemple aquesta d'alineament, on podem alinear diferent la imatge respecte al text. Aquí veiem un exemple de com quedaria amb les opcions que tenim ara seleccionades, Not Set. Podríem provar Left, per alinear-la a l'esquerra quedaria com diu l'exemple, amb Right quedaria a la dreta, etc. Nosaltres ara la volem a l'esquerra. Veiem que el text i la imatge en aquest cas queden molt junts. Per separar-ho tenim aquesta altra opció que es diu Margin, on li podem dir un número de punts, de píxels, que volem que separi la imatge del text. En aquest cas podríem provar a posar 10. Veiem que ha deixat un espai a l'espai que li hem dit. Com tenim seleccionat aquest valor de Equal Values, ens aplica aquest marge tant a dalt com a la dreta, com a baix com a l'esquerra, és a dir, a dalt, a la dreta, a la baix i a l'esquerra. Si volguéssim, per exemple, treure el valor de baix, trauríem l'Equal Values i en el bottom li posaríem 0. I veiem com hem perdut aquest espai. Faríem Insert i veiem com ha insertat la imatge, tal com li hem dit en el nostre article, a l'esquerra i amb aquest petit marge. Si fem aplicar i tornem al nostre article, veiem que ja l'ha insertat. Si volguéssim canviar la imatge de lloc dintre del mateix article, podríem seleccionar-la i arrossegar-la tal qual. Per exemple, aquí veiem que l'hem baixat, fem aplicar, tornem a actualitzar i ja la tenim aquí.